i vol. Llavors, aquí encara la partitura del tiple encara no és escrita i el bombo no puc venir, de manera que ens imaginarem. És un romanç fet a base de dístics. Guaita't bé aquests dístiquets i veuràs que no me'n fot. Dístic a dístic i dic les 4 papes que conto. Briu de rima em riu als ulls i una esquerda sota el gorro. Al costat del món, jo amb prou feina arribo a tonto. Tiro i tiro els daus i sempre em surten 2 dosos. Quan em toca anar lleuger, se m'arrovella la moto. Em sol entendre millor amb les mosses que amb els mossos. No em miro mai un mirall i ni un àlbum ni una foto. Estic aprenent a obrir les portes dels calossos. La cullera de l'absurd em fa posats melindrosos. No em fa por ni em fa fugir que fugi la mar de fondo. De tant en tant me n'he anat a ballar sol amb els ossos. 5, 6, 7, 8, 9, 10 cops s'alimenten del meu cop. Si pots, vine'm, i si vols, ensenyant-me aquest malmonyo. Porto grana d'ultramar, cosida a l'armilla, al forn. La brúixola se m'esmuny entre bardisses i arbossos. Cada vespre ve el veí a veure què soc. Soc ben corrent i normal, funciono amb els ploms fossos. M'han ofert monges pleons i el gran patriarca un cromo. M'enamora la claror i suco el nas als llocs foscos. Els braços els faig servir, doncs, per aixecar-me el morro. En un escull, uns peluts mengen carn del pit de polvo. Brama el burro, grunya el porc, xiula el tòtil, borden gossos. No t'aprenguis cap paper, rebreca'ls, mescla'ls, confon-los. El vers dels versos que crec balla una mica, van coixos. Després dormo i adormit no dic paraula, però ronco. Tanco així l'aixeta al raig del meu sermó de l'undongo i ara aquests 2 instruments s'acabaran amb un